Bé, molt bona nit, senyores i senyors. Som Manel. En fi, moltíssimes gràcies a tothom per estar aquí. Tenim un dia especial, ens toca cada dia en aquest lloc, així que ens hem preparat degudament. Avui, no sé si ho podreu apreciar des de lluny, però l'Arnau està estrenant una samarreta magnífica. A partir de passat hora, ha passat per el perruquer Josep Gali, que és el i després el Roger ha anat a una, la seva sessió setmanal d'Uva i s'ha fet un gust a les sabates. Per d'això, i esperem que no us hagi molestat del tot, en fi, hem fet repartir entre el públic una mica de desodorant, perquè ens ha fet aquesta passada últimament, quan arriba l'estiu. Sí, volíem que tot fos perfecte i em sap greu. Quan comença el concert no passava res, però quan la cosa va avançant i més que no es pot fumar enlloc i arriben totes les olors, sabeu aquesta història. Doncs, en fi. Si algú nota que la cosa va creixent, que el de mig concert doncs, ho vagi utilitzant. Si no, no. Dormies mig agafant el meu braç. Ha sonat un clàxon de cotxe enganyat, has obert un ull mandrós i callat. I has tornat al teu somni privat. Pujava el cafè i ens he recordat, ballant a una platja, un, dos, tres, ja, ja, ja. I els cinquens creuarem per l'Eixample i de